Les xarxes socials representen per Ramió Assessors una eina fantàstica que encaixa amb la nostra filosofia d'empresa, amb la nostra forma de ser. Ens permeten arribar als clients i a les empreses que puguin estar interessades en els continguts que hi presentem d'una manera àgil, d'una manera fresca, ràpida, que és precisament la que ens ha caracteritzat en els nostres 25 anys. Eines com el Twitter o el LinkedIn ens permeten arribar d'una manera molt ràpida als nostres clients, atenent les seves necessitats, i també donar-nos a conèixer altres empreses. En definitiva, és una bona eina de transmissió del nostre coneixement als clients. La nostra identitat digital no estaria prou ben desenvolupada si no fóssim capaços de transmetre als nostres clients exactament allò que volen saber amb la mateixa confiança que quan parlem amb ells directament. La nova era digital va lligada a l'audiovisual. Per això, si ho pots dir amb una imatge, molt millor que amb 1000 paraules, però si ho pots expressar en un vídeo, fantàstic, encara molt millor. Per això Ramió Assessors se suma en aquest desenvolupament de l'era digital amb un canal de notícies en el que hi expressarem totes aquelles coses que interessen a l'empresari, que interessen a les persones. Volem convertir el blog en un punt de referència on els nostres clients hi puguin trobar el resultat de la interpretació que nosaltres hem fet de les lleis, estudiant-les, resumint-les i fent treballs que ells poden consultar per incorporar-ho en la seva gestió diària, pensat exclusivament per ells i per les circumstàncies que passen a les seves empreses. La revolució digital passa per assumir com a pròpia la nostra identitat a la xarxa, la nostra identitat digital, interactuant amb els nostres clients, coneixent quines són les seves necessitats i quins són els seus objectius. Així, junts, hem anat construint la nostra marca, la marca Ramió Assessors.